Sí, agafa un full, agafa un full. Està per aquí. Uau! Maria, vaig a provar la bossa, vale? Jo faig aquí. A veure, prova'l, prova'l. Val. Això es guardes. Maria, també puc agafar un gat allà? Sí. Ve, aquestes nenes. Què? Va. Vinga. Les joguines que tenim aquí. Maura, ensenya-li com va la bola del món. Ensenya-li. En el Marc, que l'estava fent servir. Ruth, fem aquest puzzle del Bob Esponja? Vinga, va, ens posem a fer el puzzle. Francina, ajuda la Ruth a fer el puzzle. Que guapo. Ja, mira, amb això pots enfocar, S'enfoca. Mira, si fos així, estan més gros. Bueno.